Bon dia de nou, aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui tenim al nostre plató el senyor Joan Antoni Panicelló, president de la Confraria de la Puríssima Sang de Tortosa. Senyor Panicelló, benvingut de nou i gràcies per ser avui en directe al plató de Canal 21. Gràcies, bon dia. En primer lloc, i abans d'entrar en matèria, em veig obligat a fer-li la pregunta del dia, tenint en compte que vostè també és un dels portaveus de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Què li sembla aquest anunci que ahir va fer el president Mas en el sentit que Catalunya tornarà a reclamar el transvasament de l'Ebre? Del Roine, perdó. Del Roine, sí. Bueno, jo crec que el problema no és Roine, no és Ebre, el problema és la política de transvasaments. Vull dir, el que no podem fer és tornar a recuperar aquesta vella política que no dona resultats. El debat dels transvasaments lo tenim molt clar. Un transvasament no vertebra mai un territori, tot el contrari, lo desvertebra, i els transvasaments no són bons. Llavors, referint-me al Roine, bé, el transvasament del Roine jo crec que no és tan fàcil, perquè políticament és complicat, tècnicament és inviable i econòmicament és una ruïna. Vull dir, no sé fins a quin punt el que ha de fer Convergència i Unió hauria potser d'orientar les seues idees en temes d'aigua sobre altres llocs i sobre altres maneres de fer política i desestimar d'una vegada per totes el transvasament del Roine. El que nosaltres tenim en compte és els transvasaments, sigui del Roine, sigui de l'Ebre, sigui d'on sigui. Molt bé. Vostè avui està aquí com a president de la Confraria de la Puríssima Sang i també com a membre vocal de la Junta de l'Agrupació de Confraries de la Setmana Santa de Tortosa. Sí. Quina és la situació ara mateix de l'agrupació després de la dimissió irrevocable de Josep Borrell com a president? Bueno, tot just avui fa 3 setmanes, el senyor Josep Borrell, a una junta ordinària, d'una manera la veritat, molt va sorprendre molt a tots, va presentar la seva dimissió. Ja dic, va ser irrevocable, li vam demanar que reconsiderés la postura, però pel que es veu no té marxa atràs. Va adduir problemes personals i que havia fet uns anys que ell era president i que havia arribat el moment de que se ho tenia que deixar. A veure, nosaltres podem compartir o no, nosaltres me refereixo als vocals, a la Junta, no? Podem compartir o no, de fet no la compartim, la seva decisió, però no podem fer altra cosa que respectar-la. El que ens preocupa una mica és que aquesta decisió s'hagi pres una mica, o un mes i mig abans, o pràcticament un mes abans del primer acte de la Setmana Santa, ja, que és el dia 9 de març. Però bueno, no per això no té que continuar la Setmana Santa, tot el contrari, això continua endavant, se farà tots els actes que havíem previstos, i després de la Setmana Santa se dissoldrà la Junta i verem el futur que li donem a l'agrupació de confraries. Quin és l'abast dels problemes econòmics de l'agrupació de confraries? Bé, jo diria que potser s'ha exagerat una mica sobre els problemes econòmics de l'agrupació de confraries. És cert que l'agrupació de confraries té un deute, però és un deute tampoc no és un deute que estigui allà enquistat, sinó que és un deute que nosaltres devem, però també molts deuen. Vull dir una cosa que l'agrupació de confraries se basa bàsicament. Els actes que fa ho fa a través de subvencions i de donacions d'entitats. Llavors, clar, encara hi ha coses per a cobrar, hi ha coses per a pagar, coses per a cobrar. Vull dir, ara estem aproximadament en uns 10.000 i pico d'euros de dèficit, però també hi ha encara subvencions per a cobrar o partides per a cobrar relativa a la Setmana Santa de l'any passat. Llavors, el que hem de fer nosaltres és intentar aquest any no generar més deute i llavors intentar anar compensant el que hi ha, i jo crec que és un deute, i vull que la gent estigui tranquil·la, perfectament controlable. Quants diners els hi deuen? De quants diners estem parlant? Bé, però estan devent encara una subvenció de l'Ajuntament de l'any passat, que són 2.000 i pico d'euros, més els quasi 2.000 euros d'aquest any, més hi ha un concert de 5.000 i pico d'euros, que és pràcticament un gruix gros, pendent de cobrar també o sigui, els 5.000 i pico d'euros són d'un concert que es va fer l'any passat. S'ha de pagar perquè es deu, però també ens deuen uns diners de la Diputació. Vull dir que estem jugant en uns marges que jo crec que són assumibles per les xifres que ens movem tant en ingressos com en despesa. Per tant, entenem que la situació puntual de falta de diners no ha de tindre una repercussió directa als actes de la Setmana Santa d'enguany? Sí, la tindrà, però la tindrà només en un fet, que són els concerts. Nosaltres fa 7 anys que fem el Festival Internacional de Música Sacra, que és un festival d'un nivell molt alt. Vull dir que han vingut figures del món de la música sacra de primera línia, no només espanyol i europeu, sinó mundial. I després, això representava uns costos molt grans, perquè la gent cobren molts de diners. Llavors, fa uns anys les Diputació, Consell Comarcal, l'Ajuntament, tot tenien les línies de subvenció obertes i eren bastant generoses i permetien fer moltes coses. Ara, degut a la crisi que hi ha, que tots sabem i tots la notem,
els telecentres s'han tancat. Per tant, nosaltres el que no farem serà fer una despesa molt gran per a que després no ho poguéssim assumir. Després, una altra cosa, nosaltres també hem pogut observar que han fet un esforç molt gran portant a primeres figures de la música sacra aquí a Tortosa, i tampoc hem tingut una resposta massa gran de la gent. Jo recordo, per exemple, una vegada que van vindre una gent de Cuba, van fer la missa cubana, que va ser un espectacle de percussió i de llum impressionant a l'alta major de la cinta, i potser hi havia 60-70 persones, no hi havia més gent. I clar, donat tot això, hem considerat que el que hem de fer, atenent al que et deia abans, a fer els actes i a convocar els actes en funció dels recursos que tenim o que podem tindre properament, ha sigut prescindir aquest any del Festival Internacional de Música Sacra. Perquè es tractava d'un projecte massa ambiciós per a una ciutat com Tortosa i per a un territori com Terres de l'Ebre? Ara hem comprovat que sí. O sigui, nosaltres cada any diem, bueno, l'any que ve intentarem un altre tipus d'actes per a veure si ho fem més atractiu, i la veritat és que no. La gent no responia de la manera que nosaltres haguéssim volgut que hagués respost. Bé, i ara estem en la situació de que no volem desestimar-los totalment, han portat 7 anys ininterromputs, però ara el que farem aquest any serà com un parèntesis de que no es faran aquests concerts. I l'any que ve esperem que si la conjuntura econòmica està millor, i fent potser un plantejament nou, els tornéssim a recuperar. Això no vol dir que no es facin concerts. Això no va, perquè se fan dos, no? Se fan dos concerts. Se fa un concert d'una gent del Conservatori de Tortosa, se fa un concert que crec que hi ha unes 100 persones, és un concert participatiu que pràcticament té cost zero per a l'agrupació perquè són gent d'aquí. Això es farà a la catedral, i llavors hi ha un altre concert que organitza la Cofradia de la Puríssima Sang, com tots els anys, que enguany és el número 20, seria el número 20 que es fa, i que es fa a l'església d'aquí, de Remolins. I aquest any comptarem amb la presència de la coral García Julve de Vinaròs, que també són unes 60-70 persones. A l'altar ens faran un concert, jo crec que de bastant nivell. Aquests concerts no implicaran gastos per a l'agrupació de cofradies. Un és cost zero, i el concert de la Puríssima Sang l'organitza el sufraga la Cofradia de la Puríssima Sang. Perquè al marge del Festival Internacional de Música Sacra o del Festival de Música Sacra, quin és el cost d'organitzar la Setmana Santa de Tortosa? Bé, el cost d'organitzar la Setmana Santa de Tortosa, encara que no ho paregui, és una mica elevat, perquè només t'hi poso un exemple. El diumenge de Rams, la processó de la Passió, la majoria de cofradies té les seves bandes, però a més nosaltres portem altres elements, com pot ser la banda de la Misericòrdia de Reus, que fa molts anys que ve, com els armats. Una processó del diumenge de Rams no es pot entendre sense armats. Doncs bé, els armats representen una despesa que no només és el que cobren ells, perquè se'ls ha de pagar, sinó és el viatge, és després que, clar, fan tard, els has de donar alguna cosa per a sopar, i perfectament podem anar només dels armats a 2.000 i pico d'euros. La Misericòrdia de Reus, otros tantos, vull dir que pareix que hi ha tres coses. Després també està la conservació dels passos. Els passos necessiten una conservació que moltes cofradies van assumint, però també hi ha coses estructurals que ha d'assumir l'agrupació. A veure, sembla que no, però hi ha gastos. Ara, el que no farem nosaltres, repeteixo, i això ho tindrem molt clar, és estirar més el braç que la màniga. Jo vull donar un dato, que potser molta gent no ho sap. O sigui, per fer els concerts que et deia abans de nivell, clar, la gent quan ve a actuar, tu has de pagar després de l'actuació, o inclús a vegades has de fer una previsió o donar uns diners abans de l'actuació, perquè són gent que et venen de fora, no? I tu les subvencions no et venen quan te les aproven, te venen al cap de 5 o 6 mesos. Doncs tenien que fer operacions bancàries, una pòlissa de crèdit, i avalant-la personal, o sigui, persones individuals de l'agrupació de cofradies. Han hagut 3 persones que han tingut el seu patrimoni bloquejat, el seu patrimoni, com si diguéssim, com a garantia, com a avaladors, per a que es puguin fer aquests concerts. I, clar, això una vegada s'ha pogut, aquesta pòlissa s'ha pogut rebaixar i s'ha pogut ja exhaurir, que es va fer l'any passat, doncs han vist que hem d'aixafar de peus a terra i tal com estan les coses avui en dia, no podem anar per aquests camins. Si les processons de la Setmana Santa són un atractiu turístic per a Tortosa, no haurien de rebre més suport de les administracions públiques que tenen competències en turisme? A veure, la Setmana Santa rep molta gent, sobretot la primera part de la Setmana Santa, que és el diumenge de Rams. Després tenim la part del dijous de la processó del silenci i el divendres la processó de l'enterrament, que degut a les dates ja estem en ple
quan llarg de la Setmana Santa potser la gent és un altre tipus de gent que ve. El diumenge de Rams és la gent de Tortosa, que està aquí, però després potser les altres dates, dijous i divendres, són gent que estan al Delta, que estan al Port, o que sigui, i et ven a veure les processons. Nosaltres sempre ho hem reclamat. També estem en tràmits de que la processó del diumenge de Rams se declari d'interès històric, que això està bastant avançat, crec. Això també serà ja una iniciativa més, perquè llavors ja sortirem a unes guies, sortirem a uns circuits que ara potser no sortim, no? Nosaltres, però clar, això no podem fer ni les cofradies ni l'agrupació de cofradies, això ho ha de fer més turisme, ho ha de fer més la Diputació, els que tenen realment armes com per a donar difusió a tot això. Nosaltres ja fem prou, i t'ho dic de veritat, fem prou, i no ho sap la gent el que costa, perquè no és feina d'una setmana ni dos, és feina tot l'any. Puc treure 3 processons al carrer, fer un pregó, fer unes versions, en fi, fer els concerts que fem. Fer tots els actes que comporta la Setmana Santa costa molt. I la veritat, encara que sí, pareix que és paradoxal parlar de la Setmana Santa al juliol o al gener, te puc dir jo que es parla i es treballa. Precisament per poder fer això es va inaugurar ara fa un any el centre d'interpretació de la Setmana Santa de Tortosa, a l'antiga església de Sant Antoni, al carrer Montcada. Quin balanç fa d'este primer any? Ens queda un minut, ho sento. Quin balanç faria i com està funcionant este centre? A veure, està funcionant, entre cometes, bé. Per què? Perquè, a veure, el local, l'indret, el que l'he vist, allò ha quedat una meravella, vull dir, ha sigut una cosa que mai ens pensem que hagués pogut quedar allò. Mai podrem estar agraïts a la gent que s'han preocupat que allò pugui tirar endavant, perquè era la reivindicació històrica de generacions i generacions i generacions anteriors. Però quin problema hi ha ara és el lloc, el barri, les obres que s'estan fent davant, tot allò dona que molta gent per allí s'apropi poc, però allò el dia que estigui el carrer més adequat i més urbanitzat, allí tindrà èxit. De tots modos, tot i això, estem molt contents, que han tingut un èxit molt gran, ve bastanta gent, i a més això també ha contribuït, més que a donar una visió d'un museu més de Tortosa, a poder conservar les obres d'art que tenim, d'un valor incalculable, que estaran anat, però d'aquí cap allà i de qualsevol manera. Molt bé.